Et dono la benvinguda al 5è capítol de Districtes, la sèrie de Recapturant creada amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Avui ens endinsem en la història de Gràcia, un districte amb esperit de comunitat i una identitat que ha resistit al pas del temps. Des de la seva independència com a vila fins a convertir-se en un dels districtes amb més personalitat de Barcelona, Gràcia ha preservat el seu caràcter únic. Som-hi! Gràcia va néixer com una vila independent, separada de Barcelona per camps de conreu i hortes. Durant segles va ser un petit nucli al voltant del convent dels Josepets, fins que al segle XIX va començar a créixer ràpidament amb l'arribada de les classes populars i obreres que fugien de la congestió del centre de la ciutat. Amb el Pla Cerdà es va intentar connectar la ciutat amb la vila, però Gràcia es va resistir a perdre la seva identitat. Mentre l'Eixample creixia amb traçats rectilinis, Gràcia conservava una trama urbana irregular, de places i carrers estrets que encara avui defineixen el seu caràcter. Finalment, l'any 1897, Gràcia va ser agregada a Barcelona per decret reial, juntament amb els municipis de Sants, Sant Andreu de Palomar, Sant Martí de Provençals, les Corts i Sant Gervasi de Cassoles. Amb el temps, el districte s'ha convertit en un dels més actius culturalment i en un símbol de resistència, creativitat i vida de barri. Conviuen la Gràcia obrera i la bohèmia, el passat rural i la modernitat urbana, en un espai que ha sabut preservar la seva essència malgrat els canvis. Si hi ha una expressió clara de l'esperit de barri que defineix Gràcia, són les seves festes majors. Des del segle XIX, cada agost, els veïns i veïnes guarneixen els carrers amb decoracions fetes a mà, convertint cada espai en una obra col·lectiva plena d'imaginació i sentit de comunitat. El que va començar com una celebració popular i arrelada al barri s'ha convertit amb els anys en un dels esdeveniments més emblemàtics de la ciutat, atraient milers de visitants. Malgrat la fama i les aglomeracions, les festes conserven l'essència que les fa úniques, el treball col·lectiu, la creativitat desbordant i l'orgull de formar part d'una comunitat que viu intensament la seva identitat. Durant dècades, el tramvia va ser clau per connectar Gràcia amb la resta de la ciutat. La primera línia es va inaugurar l'any 1872 entre la plaça de Catalunya i la vila i ben aviat la xarxa es va expandir. Amb l'arribada dels tramvies elèctrics es va convertir en un símbol de modernitat, fins que, als anys 70, va acabar desapareixent. L'any 1924 es va inaugurar la primera línia de metro de Barcelona, el Gran Metropolità, que unia la plaça de Catalunya amb la plaça de Lesseps. L'arribada del metro va representar l'inici d'una nova etapa de mobilitat urbana, més ràpida, subterrània i integrada a la metròpoli en creixement. La plaça de Lesseps és un dels espais més transitats de Gràcia. El seu nom homenatja Ferdinand de Lesseps, l'enginyer francès que va dirigir les obres del Canal de Suez i que, a mitjans del segle XIX, va ser cònsol de França a Barcelona. Durant el bombardeig de 1842 va intercedir per la ciutat. Històricament, la plaça era un encreuament natural de camins, cap al centre, cap a Horta, cap al Tibidabo. Amb el temps, però, es va convertir en una gran rotonda de trànsit intens, perdent bona part del seu caràcter de plaça. Les últimes dècades han portat diverses reformes per recuperar-ne l'esperit cívic i pacificar l'espai. Tot i això, la transformació no ha estat exempta de polèmiques. Lesseps és també un dels punts per on passa la Ronda del Mig. Aquesta gran via de circulació, concebuda a principis del segle XX, travessa Barcelona de punta a punta i ha estat sempre un eix difícil d'integrar. Al districte de Gràcia, el seu traçat va tenir un impacte profund. Es van expropiar finques, es van eliminar carrers i el teixit urbà va quedar fragmentat. Durant dècades, la ronda va ser una ferida oberta, amb trams oberts i barreres de formigó que dificultaven la cohesió entre barris.
Amb els anys, s'han impulsat reformes per cobrir-la i reduir-ne l'impacte, amb l'objectiu de recuperar espais públics i millorar la qualitat de vida dels veïns. Cap lloc posa Gràcia al mapa internacional com el Parc Güell. Concebut a inicis del segle XX com una urbanització de luxe, el projecte d'Eusebi Güell i Antoni Gaudí pretenia oferir habitatges enmig de la natura, inspirats en els jardins anglesos. Però el projecte no va prosperar i el parc va quedar inacabat. Malgrat això, Gaudí va deixar una empremta inesborrable en el conjunt monumental. L'escalinata amb la salamandra, el trencadís, la plaça amb bancs ondulats, elements que avui són símbols de Barcelona i del modernisme català. El 1926, l'Ajuntament va adquirir el recinte i el va obrir com a parc públic. Avui és Patrimoni Mundial de la UNESCO i un dels espais més visitats de la ciutat. Aquesta popularitat, però, té un impacte directe en la vida dels veïns, que conviuen diàriament amb els efectes del turisme massiu. Gràcia és un districte que ha sabut fer del seu passat una eina per construir comunitat i que continua reinventant-se sense renunciar a la seva essència. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i fins al proper capítol de Districtes.